De tu, no? Hòstia, que jo no sé per explicar-ho de l'aigua. És que a més t'ofegues, No. L'aigua, tinc fora, te'n fot tot això. Què deia? Mor ofegat. El col·laborador de RAC1. Tu, bellesa. Productes pels cabells, les Viles de la Llongueres, la Marta. El Víctor, jo dic la targeta de Home Ràpid i el Víctor la targeta de regal de Ràpid. Ràpid? Sí, ràpid, Sí. Canya. And it must have been a sight that very night. De seguida fem secció amb els de Paciència, la nostra, i els tenim aquí preparats a l'estudi, però abans us volem recordar que el dia 24 de desembre sortejarem 12 lots de Nadal fantàstics. L'únic que heu de fer si voleu entrar en aquests 12 sortejos de cop és enviar un SMS. Un SMS i entreu en els 12 sortejos. 27722, la Cristina riu perquè el Víctor està fent un vídeo, 27722, Panera Espai, via lliure i després el vostre nom i cognoms. Cada missatge té un cost, això sí, que és 1,42 euros més IVA. Què us pot tocar, per exemple, el dia 24? Doncs un lot de bellesa. I dintre d'aquest lot de bellesa, Cristina, hi ha... Un altre lot de lot? les nostres col·laboradores Elisabet Parra i Àngels Marín, que ja sabeu que porten un blog de bellesa que es diu bellezaactiva.com. Què ens donen exactament? Doncs un assortiment de productes Dior, perquè feu goig allò a nivell de pell, i un assortiment de perfums Gucci, amb la qual cosa fareu bona pinta i bona olor. Tu dius així, Dior, perquè 1.000 euros costa això. O sigui, les cremetes aquestes estan valorades en 1.000 euros. O sigui que realment fareu molt de goig. Sí. També hi trobareu un munt de productes pels cabells, gentilesa de Llongueres. Sí, hi ha des de raspalls, mascaretes, xampús, escumes, laques, també maquillatges com colorets, ombres, tot plegat 150 euros. Aquest és un dels lots. Ai, que se me'n va la veu. Heu vist o no? Adéu. No s'ha entès lots, oi? No, Has sentit com un lots. No gaire. Aquest és un dels lots. L'altre són productes per la llar. Hi trobareu una targeta regal de Bauhaus per valor de 300 euros i, a més, una targeta regal perquè compreu a Vinson. Exacte, per comprar el que vulgueu, aquesta empresa dedicada a la venda de productes de disseny contemporani per la llar. Hi ha coses d'il·luminació, de bany, de parament de la llar, hi ha fins i tot mobles, hi ha... Sobretot, aneu a la botiga del Passeig de Gràcia 96 i a la botiga virtual vincon.com, perquè no hi ha ses trencades. Clar, vincon.com. Perfecte. 27722, Panera Espai, via lliure i el vostre nom i cognoms. Daniel Arbós i Màrius Velles, bon dia a tots dos. Bon dia. Curiós que hagi tirat aquest separador al Dani justament ara, perquè avui parlarem de bacteris. Sí. Amb vosaltres, sí o no? Sí. Però això és més tard. Ja sabeu que el Dani i el Màrius tenen un blog de ciència que sempre us recomanem, paciencialanostra, tot junt, .blogspot.com, paciencialanostra.blogspot.com, i comencem la secció, com sempre, amb un so enigmàtic. Amb un so enigmàtic. A veure si algú l'endevina. És difícil avui, Sí? Sí, avui és complicat. A veure? Ja està. Un botó d'equivocació d'alguna màquina. No, El podem tornar a posar? I tant. És breu però intens. Sí, Això ho fa una màquina. vas bé. Però s'hauria d'explicar Què simbolitza? què intenta reproduir. Què intenta reproduir Sí, això aquesta està fet amb un màquina? sintetitzador. Això ja ho diem des d'ara. Què intenta reproduir? Doncs, si voleu fer-nos les vostres propostes per intentar endevinar quin és aquest so enigmàtic, ens podeu enviar un mail a viallliure@racu.net o entreu al Facebook o al Twitter. Dit això, voleu dedicar un petit capítol per parlar d'una biòloga que va morir fa uns dies. Va morir fa uns dies. És Lynn Margulis, és una eminència, era una eminència. Molt precoç. Ella, amb 20 anys, ja s'havia llicenciat a la Universitat de Chicago. Bacteria. Look, there's bacteria. You might not see them, but they're Què és there. aquesta cançó? En fi, té a veure amb ella, Bacteria, perquè ella... Bacteria Song. Clar. I Jonathan Coulton. No és un èxit, que diguem. No, molt bona no és la No s'ha cançó. encaramat en la llista de grans èxits, dels 40 principals, però parla de bacteris. Està bé. Doncs Lynn Margulis era una gran experta en bacteris i va trencar un dels axiomes de la ciència. Una de les coses que aquí ens agrada dir que la ciència té uns paradigmes, però a vegades es trenquen i no hi ha cap problema per refer-los.
I ella, en un article que va publicar abans de tenir 30 anys, va parlar de la teoria de l'endosimbiosi, de la simbiogènesi. Què vol dir això? Les cèl·lules que tenim nosaltres, els animals i les plantes, són molt diferents que les cèl·lules dels bacteris, per exemple. Però com es van originar aquestes cèl·lules tan complexes, amb un nucli diferenciat, amb tot de compartiments, orgànuls? Doncs ell el que va proposar era com dos bacteris que s'havien ajuntat fent una simbiosi i llavors una s'havia quedat com a dintre d'un altre i s'havia quedat allà i hagués format un orgànol. Per exemple, una fusió, com el Goku. Sí, s'havien fusionat. Sí. Per exemple, les plantes que tenen cloroplastos per fer la fotosíntesi, doncs que aquest cloroplast, que és un orgànol que hi ha dintre la cèl·lula dels vegetals, havia estat antigament un bacteri. Es va fusionar amb un altre bacteri i es va quedar allà dintre. I això s'ha demostrat que realment va ser així. Llavors, això ja va tenir molts problemes per publicar-ho. Va aconseguir publicar-ho l'any 1967. S'ha de tenir valor per publicar això abans dels 30 anys, dir, m'arrisco, em tiro a la piscina. Jo crec que és això. I realment la comunitat científica primer no s'ho va creure, la van ningunejar, però després s'ha demostrat, s'ha vist que, per exemple, els mitocondris o els cloroplastos tenen ADN propi, per tant té sentit que siguin uns bacteris, i aquest ADN s'assembla a l'ADN dels bacteris. Per tant, sí que s'ha demostrat que tenia raó Lynn Margulis. Carai, aquesta senyora es veu que feia unes conferències era una gran comunicadora. Havíeu anat vosaltres a alguna conferència seva o no? No, però realment jo la... No havíem anat, però sí que tenia molta fama. Per què rius, Màrius? Que no havíem anat. Que no havíem anat i prou. No havíem tingut temps. Però que sí, que tenia fama. A més, havia treballat molt amb Catalunya, amb el Delta de l'Ebre, estudiant bacteris. També va recolzar la teoria Gaia de James Lovelock, que vol dir que havia dit que tot el planeta seria com un organisme que s'autoregula. I això era molt coneguda perquè era molt carismàtica i molt bona divulgadora. 3 curiositats de bacteris. Vinga, va. Saps? Per cada cèl·lula que tens al teu cos hi ha 10 bacteris. Et facis una idea? Dintre del teu cos, Això és fastigós, No. Perquè la gent té una idea dels bacteris... No, això és un error. Si no tinguessis bacteris no podries viure. La vitamina K, un tipus de vitamina K que t'ajuda a coagular la sang, per exemple? La sintetitzen bacteris al teu tracte digestiu, No, que són útils, això està clar. Però que és un bitxo desagradable. Et diré que només al colon tens 400... Mira, veus? Ja anem a parar aquí. Tens un colon transitat. No, escolta'm, a mi no me diguis no parles del meu colon. 400 espècies de bacteris, l'ésser humà, parleu que és molt desagradable. Tu tens 200 espècies de cèl·lules, 200 tipus de cèl·lules, una neurona, una cèl·lula del cor, un hepatòcit, però tens només al colon 400 espècies de bacteris, poca broma. I a la pell també 200 espècies de bacteris. Per això us deia jo que aquí em fas... Els bacteris són els nostres amics, Aquesta és una de les idees que volem transmetre. No, el que és boníssim és aquest càlcul, que suposen 2 quilos. O sigui, els bacteris que tenim dintre del cos pesen 2 quilos. Sí. Fa molta angúnia pensar-ho. Si et vols aprimar, ja ho saps, es pots eliminar. Però llavors finiquites, també. No, clar, aleshores caput. No es pot tenir tot. Caput. Vinga, va, més temes. El sol calienta mi agüita amarilla, la pone a 100 grados. Ara parlem d'orina? No, parlem d'aigua. Però aquesta perdoneu, aquesta cançó no és apropiada. No, perquè explica molt bé el cicle de l'aigua. És científica, aquesta cançó? Sí. Sí, Pablo Carbonell va explicar tot el cicle de l'aigua a partir de la seva micció. Bé, la cosa és que parlem d'aigua perquè fins ara s'havia detectat, o sigui, s'havia trobat aigua, el que es diu superrefredada o sobrerefredada, a menys 40 graus centígrads, però encara líquida. En els núvols s'ha trobat aigua líquida a menys 40 graus centígrads, però no es sabia fins on podia arribar, perquè es congeli l'aigua. Però no és als 0 graus que es queda congelada l'aigua? Sí, però en certes condicions, quan es congela bàsicament perquè hi ha nuclis nucleació que permet aquesta congelació. Per exemple, hi ha una impuresa... No us estic seguint, jo, perdoneu. L'aigua... M'estic perdent. Clar, l'aigua normalment no està pura, té coses, té partícules. Llavors, al voltant d'aquestes partícules... És on es congela l'aigua. És quan es congela. Aquestes partícules ajunten les gotes d'aigua i llavors això propicia, afavoreix la congelació. I la brutícia és... brutícia, els minerals. Sí. Per exemple, els bacteris van molt bé per congelar l'aigua. Aleshores, amb aigua pura... Amb aigua pura es pot arribar per sota dels 0 graus i que encara segueixi líquida. I s'havia observat fins a menys 41, però no se sabia fins on es podia arribar. Per exemple, la gent sap allò que és una cosa molt comú, llançar als núvols iodur de plata per provocar pluja. Però això... Quines evidències científiques té això? Ara ens trucaran... Ara has obert aquí un tema que ens poden trucar pagesos... L'has liat per de Màrius. Sí, exactament. Teòricament. És un tema molt polèmic. És una cosa que teòricament pot funcionar. És veritat que a la pràctica s'ha demostrat que s'han fet estudis i no és molt fiable, però té una base teòrica molt forta, que és que si tu llences nuclis d'aquests perquè es pugui congelar l'aigua al voltant,
o sigui, això que dèiem d'impureses que permetin la congelació de l'aigua, trencaràs la dinàmica del núvol i llavors plourà. Teòricament és així. És veritat que moltes vegades s'han fet estudis de com funciona i no està molt clar el seu funcionament. Bé, la cosa és que unes investigadores de la Universitat de Salt Lake City han trobat amb un model matemàtic fins a quina temperatura podria haver aigua freda, i és menys 48 graus centígrads. Però no ho han provat a la pràctica. Parles d'un model matemàtic. No, clar, perquè necessites una puresa d'aigua extrema. Però ells han fet un model matemàtic i... Amb milers de molècules, han analitzat milers de molècules. Milers són molt poques molècules, Per tant... Però fer una teoria que... Aleshores, que no val aquest estudi que m'esteu sí que val, perquè han modelitzat l'aigua i han trobat un... O sigui, per què no val una cosa teòrica? Perquè, primer, la mostra és molt petita, ho estàs dient tu, sí, són molt poques molècules, i a sobre és un càlcul matemàtic. No, però és que aleshores que m'ho demostrin a la pràctica. La natura es comporta matemàticament. No sé per què ens hem d'estranyar que fem un model matemàtic, ens trobem un resultat i és vàlid. I és vàlid. Però clar, nosaltres observar els núvols, clar, necessites, per exemple, un núvol sense partícules, completament net. Clar, és molt complicat, això. On el compres? No, això no es compra. Això el lot aquest de Nadal que doneu no hi és, Això ens ajuda a explicar una mica com funciona l'aigua, perquè l'aigua és molt important per tot el cicle. Un dia parlarem d'això, perquè... Pablo Carbonell. No, per exemple, si l'aigua... En principi, l'aigua, quan més freda és més densa, no? Sí. Però llavors, si fos així, els llacs, per exemple, s'haurien de congelar per baix, perquè l'aigua més freda estaria baix de tot. L'aigua és molt important i té unes propietats... Això no t'hauries pensat mai. Per què no es congelen per baix els llacs? No tenim temps avui d'explicar-ho. Un altre dia. Un altre dia Vinga, que això fa hivern. Un moment, abans d'acabar la notícia, com que l'altre dia... Que sempre ens boicotegeu els acudits científics, hem dit del posem entremig. Molt llestos, el posem amb la notícia amb la que està relacionada. Molt bé. I és sobre l'aigua, sí. A veure, acudit científic. Quina és la fórmula de l'aigua beneïda? Compte, a veure, que no estem H2O. Està bé, Sí. Ja veus la gran rialla que he fet jo. Un apunt. H2O està molt bé. H2O, no, està ben trobat. Parlem ara de les vespes. Si tu mujer vive chateando, ponte avispa. Si lo tienes sometido, ponte avispa. Qui ha fet la selecció musical avui? Jo diria que el Màrius, Los alegres chachareros, no t'agraden los alegres chachareros? Mira, no, ara mateix no escoltaria jo aquest disc a casa. Ponte No, però aconsella a la gent, si la teva parella fa coses que... Posa't avispa. Posa't avispa. Posa't atent. Bé, ràpidament, una curiositat que ha publicat Science, va publicar Science fa unes setmanes, i és que un tipus molt concret de vespes, les vespes del paper, Polistes fuscatus, pels puristes, doncs han vist que s'identifiquen entre elles per la cara, es reconeixen, es saben diferenciar, com els humans, tu saps diferenciar una persona d'una altra, cosa que està bé, que està bé saber... Però els animals, clar, les vespes normalment... No, els insectes no ho saben fer, però aquest tipus de vespa, concret, que és una espècie d'Amèrica del Nord, sí, tenen les cares, són molt diferents, tenen com moltes senyals diferenciades, però entre elles han vist que es reconeixen i que, per exemple, es porten molt més agressives amb les que no són del seu grup. Les que no coneixen doncs, es comporten de manera més agressiva que amb les que ja són conegudes. I diuen que això és perquè són molt socials i llavors els afavoreix identificar-se. Podrien tenir Facebook. Són els pocs insectes que podrien tenir Facebook. Perquè, escolta'm, ho trobo genial, O sigui, que un insecte amb un cervell tan petit... Mira, una milionèsima part del seu cervell... Que pugui identificar cares? Sí, sí. No, i és molt interessant... No està bé aquesta teoria que he dit? No, vull dir, potser depèn més dels orgànuls que tens per percebre que no pas potser de la mida del teu cervell. No té res a veure amb el cervell. Perquè, clar, també és molt curiós que... És intel·ligència, això, la identificació de signes distintius. Sí, però per exemple, ho pots fer mitjançant sons, és perquè tens uns orgànuls desenvolupats per fer això, però el teu cervell processa igual... Clar, hi ha insectes que ho fan per l'olor. Però el que sí que és interessant és veure que, per exemple, els humans... La meva correcció és dir simplement que és més pels orgànuls que tens per percebre que pel cervell. Això és més correcte, no se m'hauria acudit mai a mi per això, per el fet que és curiós que, per exemple, animals tan diferents com nosaltres, els humans i les vespes, hàgim arribat, perquè clar, el seu cervell i la seva vista és molt diferent a la nostra, hàgim arribat a tenir com el mateix mecanisme, no?, en homòleg d'identificar cares. Recordeu que demà parlarem de verins, de vespes, d'abelles, de serps, de productes tòxics que tenim a casa amb el doctor Santi Noguer, que és cap de toxicologia de l'Hospital Clínic. Vinga. Pensava que era el lot de Nadal. No, és un tema que abordarem demà. No, dic productes tòxics que tindreu en el lot de Nadal. Això no, No. En el lot de Nadal només hi ha productes bons i de qualitat, que es poden consumir. De les vespes anem a les vaques. Avui esteu molt animals. Al cementerio se va
La vaca de mala leche pa'l cementerio se va. Ni Dios le va a perdonar. Bailemos todo. Abans de parlar de les vaques, veig que la gent ja comença a fer hipòtesis sobre el so. Què diu la gent? Hi ha un parell de valents. El Carles diu, jo diria que és un erupte, però sense la cavitat gutural per ampliar-ho. A veure, tornem a posar el so, sisplau. La seva teoria, la del Carles. És un so? No, Fa gràcia aquest so. Són científics purs i durs, Perdona, podria ser un... Home, no, això seria científic, jo trobo que podria ser, però... Però no és erupte. El Ricard, menys científic, diu, és un d'aquells tubs com de broma que els giraves i feien soroll de vaca. S'assembla, És veritat que s'assembla, però no. No, tampoc. No és això, és una màquina... Si hem de dir qui s'ha costat més... El primer? Sí. El primer s'ha costat una miqueta més. El del ruc? Però acostar vol dir rossar-se tangencialment. Ja, molt lluny encara. Doncs vinga, podeu continuar fent les vostres hipòtesis al Facebook, al Twitter o enviant-nos un mail a viallliure@recu.net. Va, les vaques. Les vaques. Hi ha una discussió en el món de la ciència, hi ha una guerra soterrada. Sí. Hi ha una guerra perquè el 2008 va sortir un estudi que, fent servir el Google Earth, havia determinat que les vaques s'alineaven amb el camp magnètic. O sigui que tu feies una estadística de les vaques observant-les des del Google Earth i semblava que la majoria estaven alineades amb el camp magnètic. Per tant, es va començar a suposar que les vaques podien percebre el camp magnètic. I es va classificar dins d'aquests animals que poden percebre, per exemple, les tortugues, moltes aus. Alguns animals poden percebre les línies de camp magnètic. I un altre equip, aquest any, fa molt poc, ha decidit repetir l'experiment també amb el Google Earth i s'han acabat enfrontant, perquè diuen que els resultats no coincideixen. Els del primer equip, que eren els encapçalats per Hinek Burda, un zoòleg alemany, han dit que els segons han confós vaques amb, per exemple, les bales de fenc. Home. De palla, sí. De palla, o amb ovelles. Però trobo que és molt diferent una vaca d'una ovella o d'una bala de palla, no? Sí, però clar, Google Earth està molt amunt. Google Earth, com... I els altres diuen que... I ells com ho van veure, aleshores? O sigui, quin mètode tenien ells per veure la vaca i no confondre-la amb la bala de palla? A més, els segons, els que han desmentit l'estudi, ho han fet amb un altre equip. O sigui, són dos equips enfrontats contra un. 2 contra 1. Quin mal rotllo, no? Saps què es diu després de 2 contra 1? Doncs aquest grup d'investigadors txecs s'ha enfrontat amb aquest alemany i estan discutint sobre això. Si les vaques detecten o no els camps magnètics. Els estudis pel Google Earth de vegades ja contenen problemes, però el primer ha criticat bastant la metodologia del segon. O sigui que seguirem aquest enfrontament a veure on arriba. Hem de dir quin és el so enigmàtic d'avui. Torna-la a posar, si us plau. Què és doncs això és la reproducció de la veu d'un neandertal. Això, un antropòleg... Això no cola, Sí, no, cola perfectament. No, això no... A veure, un moment. Com vols que faci aquest so? No, perquè van fer només una lletra, van fer la lletra E. No, és veritat, això. Per algú que no creu en els models matemàtics, doncs... A mi no em quadra, això, tampoc. No, el que va fer aquest antropòleg, Robert McCarthy, va ser modelitzar com era, o sigui, agafar ossos, mirar la seva cavitat vocal i intentar reproduir... Per això s'acostava el primer. Ja ho estàs dient. Intentar reproduir, que mai no és el mateix. Com seria el timbre? No, però ara, per exemple, tenim el de l'home modern perquè ho comparem. Perquè, clar, dit així, només una vocal, doncs no. L'home modern seria aquest timbre de veu. A veure... No, perdona. Imagina't que aquest és el teu timbre. És el timbre d'un sàpiens. Digues No, però no. Mira la diferència. Això és la conversa de Michael J. Fox. Digues tu que ets un home, una E. No s'assembla? No és una E, no és una E necessàriament. És simplement comparar dos timbres. Ell ha posat una freqüència en un i la mateixa reproducció de cordes vocals de l'altre, i a un li surt d'aquesta manera i l'altre... L'altre el tenia una mica més agut, no? Sí, l'home modern és més agut. L'altre parlava una mica així. Clar, és que jo m'imagino un robot perquè sona a màquina. Has d'extrapolar i pensar en un neandertal anant pels boscos, allò rebassut. Hola. I dient-se, saps què es deien una a l'altra? Es deien... Exacte. Poca cosa més es podien dir. Per això es van extingir. Doncs aquest és el so enigmàtic d'avui. Moltes gràcies a tots dos per haver-nos acompanyat, Daniel Arbós i Màrius Velles. I torneu el dia 24, el dia del sorteig de la Panera, per fer experiments aquí a l'estudi. Sí, alguna coseta farem. Que espero que surtin. I tant. Potser surten per la finestra. Per favor, espero que surtin. Surten segur. Ja podeu assajar, però bé. Bé. Tenim un de tirar síndries per la finestra. Si som tan exigents... Aquí que esteu tan amunt, no? Sí, serà divertit. Serà divertit. Vinga, nois, fins al 24. Adéu-siau. Fins al 24.